Dilluns s'obria el repartiment del banc de llibres i des de primera hora l'afluència ha estat màxima. El primer termini és per a persones que, a més de demanar, han col·laborat donant llibres que ja no necessiten. Ells poden endur-se fins a 3 llibres per al pròxim curs a canvi dels que han deixat. He vingut a demanar llibres per a ma filla de segon de l'ESO, a canvi et dones 3 i te donen 3, entonces està molt bé, és un intercanvi, un trueque, que fa que no te gastes diners. Jo m'ahorre 3 llibres i la persona que replega els meus 3 llibres també s'ahorra 3 llibres. Les famílies porten el llistat amb les seues demandes i cal comprovar si algú els ha portat i encara en queden. Depenent del curs, les existències són diferents en funció de la participació. És tercer de l'ESO i he pogut arreplegar 3 llibres i en realitat no n'he quedat més. La gent no n'ha dut molts. Així és que sols que quedaven estos. I sóc de les primeres. Hem vingut a arreplegar de primer de batxiller i no n'hi havia ningú. Aleshores, esto del prestant de llibres a vegades funciona bé, però a vegades no funciona massa bé. Aleshores, per la xiconina no tenim llibres perquè enguany canvien l'editorial, canvien el curs, aleshores tots tenen que ser nous i realment el que havíem fet és agarrar per donar-los a un veïnet que li van a valer, perquè per nosaltres no val ningú. Me pareix superbé la iniciativa perquè fa falta i per lo menos encara que siguin 3 llibres que me pareix poquet, però bueno, tens una ajuda. I nosaltres portarem més de 4 perquè és d'aquí no valien i ara anem a replegar és de 6. Algo dona. En total, el banc de llibres ha replegat 407 volums d'un centenar de famílies que han estat les donants. Són des de 4 a 6 de primària, tota la secundària i el batxillerat dels centres educatius de la localitat. Els llibres han de ser vàlids per al pròxim curs. La iniciativa porta 3 anys en marxa. Moltes famílies ja participaren l'any passat i han decidit fer-ho de nou per l'estalvi que suposa de cara a la tornada al col·legi. He venido a recoger 3 libros para el niño que va a entrar en la ESO y el año pasado también vine y traje libros del mayor. El año pasado ya estuve, el año pasado ya lo hice y la verdad es que me fue muy bien, pude al final conseguir todos los libros, unos pocos aquí y otros que me dejaron y la verdad es que bien, pudimos ahorrar un poco en la economía de casa. Es una iniciativa que ayuda a las familias pues, a estalviarse, una mitjana pues, aproximadamente son 3 llibres com a màxim, pues, vora 60 euros aproximadament. Ahir va ser el primer dia que ja replegaven els demandants donants i ja vingueren el 50% de les famílies. L'ordre per escollir llibres és el torn d'arribada. Per tindre més oportunitats d'endur-se el que un vol, és important vindre entre els primers. Para mí, para una amiga que estaba en el trabajo y no podía venir, porque bueno, es bastante beneficioso para las familias que estamos ahora un poco necesitadas, pues poder hacer esto de intercambio de libros. A més dels llibres, les famílies que han estat donants poden endur-se també uniformes d'escolars concertats o xandalls de públics i concertats. La novetat d'enguany és el material escolar que es repartirà a través de Càritas. La nova iniciativa que és arreplegar material escolar, pues, fora de llibres i uniformes, són motxilles, són llibres de lectura i tot això nosaltres encarreguem d'arreplegar-lo així i ja quan acabi la campanya se'l passarem tot a Càritas que serà l'encarregada de repartir-lo. Per als que no han estat donant, l'entrega començarà el pròxim dilluns 21 en horari de matí i vesprada. L'últim dia per als que són només demandants és el 25 de juliol.